Un altre punt tractat a la Junta de Síndics d'avui ha sigut la petició que en el seu dia va fer el parlamentari del PSPB, José Camarasa, per accedir a documentació sobre terra mítica. Com recordaran, el Consell li va negar aquest accés i això va motivar que la presidenta de les Corts, Milagrosa Martínez, li donara empara. Un fet que va generar un xicot de conflicte entre Rambla i Martínez, que, com sabem, els dos són del PP. Avui l'una ha preguntat a la presidenta com pensa garantir el dret de Camaras a consultar els documents de terra mítica. La resposta, segons ens ha comentat l'una, ha sigut un seguit de decebedores evasives. Nosotros ya pusimos de manifiesto la semana pasada que este hecho nos parece grave y que afecta a la esencia de las prerrogativas de un parlamentario como tal, que tengamos respuesta del Gobierno reconociendo que los diputados tienen derecho a investigar el funcionamiento de las empresas públicas, porque las pagamos todos.